Anem a veure una eina nova molt interessant que no hem presentat encara. Es tracta de fer un treball col·laboratiu entre diferents usuaris que tenen obert alhora el mateix mapa. Fixeu-vos que hi ha aquesta icona on representa un llapis dintre del mapa obert, que en el moment en què us poseu a sobre diu que és una manera de treballar sincrònicament. Si ho obriu, veureu que us surt aquesta finestra on diu que heu habilitat la col·laboració síncrona. Si accepteu, si hi ha diversos usuaris que tenen obert alhora el mateix mapa, el poden editar, canviar, modificar o fer el que es posin d'acord entre ells. Per fer-ho, jo recomano que us poseu en contacte a través de correu electrònic o bé fet servir el mòbil, en quan veieu a través del model que hi ha diversos usuaris o diversos companys que estigueu connectats alhora. Llavors agafeu un dels mapes que hi hagin o que tingueu vosaltres i feu llavors el tema de la col·laboració. Veureu que és força interessant i es tracta d'una de les properes tasques